Molt bé, doncs benvinguts, benvingudes. Abans de començar la presentació de la Norieta Ribes, novament fer un agraïment al Patronat d'Estudis Osonencs, a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i també a Proquímia per poder realitzar aquestes conferències, aquest cicle de conferències sota el nom Acadèmia i Societat en el Nou Mil·lenni. Passo a presentar la Norieta Ribes. La Norieta Ribes, que és qui pronunciarà la conferència, ella és jurista. Ens esperem res, perquè entrarà ara bastanta gent. Veig que hi ha dos, tres, sí. Esperem que es col·loquin així. Hola. Perfecte. Molt bé. Doncs la Norieta Ribes és jurista, és especialitzada en l'àmbit de la bioètica i el biodret. Actualment és directora de la Fundació Víctor Grífols i Lucas, una fundació que va néixer l'any 1998 amb l'objectiu de promocionar la bioètica. Ella també és directora de la Càtedra de Bioètica de la Fundació Grífols, que té seu a la Universitat de Vic. És membre del Comitè de Bioètica de Catalunya i del Comitè Nacional de Bioètica d'Andorra. Al mateix temps és assessora de diferents comitès d'ètica i institucions sanitàries de casa nostra. Ha publicat diversos articles, capítols de llibre relacionats amb la bioètica i el biodret, i és una ponent habitual dels fòrums de la bioètica, tant en l'àmbit nacional com internacional. Avui, en el marc d'aquest cicle de conferències que pretenen unir l'acadèmia i la societat, la Núria ens parlarà sobre els dilemes ètics de l'avenç biomèdic i ens confrontarà amb una reflexió molt interessant. Davant del progrés biomèdic, tot s'hi val o bé cal posar-hi alguns límits? Abans de començar la seva intervenció, deixeu-me dir que la Norieta Ribes és una de les persones amb una de les trajectòries més sòlides i més dilatades en el món de la bioètica. I podríem dir la gran hereva de la manera de fer bioètica del doctor Francesc Abel, amb qui va treballar colze a colze durant molts anys a l'Institut Borja de Bioètica, institució que ella va dirigir durant 15 anys. Avui, que la conferència té lloc en el Temple Romà de Vic, un dels llocs més significatius de la ciutat, i on s'hi acullen alguns dels esdeveniments culturals més importants, és un bon moment per reconèixer el valor que representa per la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i també per a la ciutat de Vic que la Norieta Ribes, per mitjà de la Fundació Víctor Grífols, hagi decidit sumar-se a aquest projecte universitari de ciutat. Aquest gest l'honora i ens honora. I un cop feta la presentació més formal i acadèmica, m'agradaria destacar un aspecte important que té a veure amb la manera de ser de la Núria. Propera, amable, diligent, compromesa, és aquesta manera de ser i de fer que dona encara més valor al discurs acadèmic que sentirem a continuació. Núria, endavant. Gràcies, Esther. Jo crec que la presentació de l'Esther és excessivament amable i com que ens uneix una amistat de fa molts anys i de treballar juntes, doncs això contamina una mica l'objectivitat de les paraules, no? Però t'ho agraeixo igualment perquè realment algunes de les coses que has dit, doncs a mi també em fa il·lusió que les hagis dit, no? Com per exemple del meu aprenentatge al costat del mestre Abel, que va ser de qui vam aprendre també totes dues. Bé, dic que per mi és una satisfacció ser avui aquí perquè, de fet, la Càtedra de Bioètica de la Universitat de Vic és una institució relativament nova perquè vam néixer encara no fa dos anys, a l'abril farà dos anys d'aquesta càtedra. És una càtedra que el que pretén és, com deia l'Esther, donar mostra d'aquesta transversalitat d'aquesta matèria, perquè els qüestionaments ètics en el món del coneixement hi són amb tot i per tot, i per tant no només en el camp biomèdic del que parlarem avui, sinó amb tantes altres matèries, i amb aquesta voluntat és amb la que des de la càtedra intentem doncs, fer una tasca de col·laboració amb la universitat i a poc doncs, anem obrint una mica terreny en totes aquestes qüestions. Bé, avui el tema que quan el vicerrector em va demanar aquesta conferència li vaig posar per títol Dilemes ètics de l'avenç biomèdic, pretén il·lustrar una mica els escenaris que tenim en aquests moments en el nostre país i en el nostre entorn més proper, Europa i la resta del món desenvolupat, i que realment ens interpel·len com a societat, com a col·lectiu humà. No? Pensem que
El desenvolupament de la ciència en aquestes últimes dècades ha estat a tal velocitat que interpel·len el ciutadà, a cadascú a nivell personal, a casa seva, al nostre entorn familiar, social, evidentment també de feina, en la vinculació de l'home amb la naturalesa i amb l'entorn, no? A tots nivells. No? I això, a més, ha anat també de la mà d'una evolució del reconeixement dels drets de les persones, de la democratització de les societats, etc. Aquestes tecnologies biomèdiques, per això, arriben al punt de qüestionar-nos coses tan essencials de l'individu com el néixer, el morir, el tenir família, el no tenir-la, l'envellir, l'emmalaltir i el curar-se, qui som, d'on venim, en què ens podem transformar. Totes aquestes preguntes estan en el rerefons una mica de tot aquest tema, com veureu, no? Perquè jo focalitzaré una part central de la meva intervenció en els temes de reproducció humana, que és els que més qüestions ètiques ens hem plantejat en els últims 15-20 anys, però s'obren, com veureu, unes altres perspectives en altres àmbits que realment espanten una mica, no? De veure fins a on serem capaços d'arribar. I qui li posa aturador a tot això, no? Que és una mica l'interrogant final. No? Qui ha de marcar aquests límits? No? Que, com a societat, quins mecanismes ens autodonarem a nosaltres mateixos per ser capaços de dir, escolta, estem disposats a fins aquí, o traspassar aquesta línia creiem que no ho hem de fer. No? Francament difícil. Fins quin punt podem modificar la naturalesa de l'home? Doncs, com veureu amb alguns exemples que posaré, fins a... no us diré l'infinit, però gairebé, no? Realment avui, amb el coneixement que tenim i el que anirem desenvolupant en els propers anys immediats, som capaços de modificar molt substancialment la naturalesa humana. Molt substancialment, no? Ara bé, el fet de que siguem capaços de fer-ho, perquè el coneixement ens ho permetrà, no vol dir que necessàriament ho haguem de fer, no? Per tant, la pregunta que ens hem de fer des de l'ètica és, bueno, però encara que es pugui fer, ho hem de fer, i ho hem de fer amb quines condicions ho hem de fer, i assumint quins riscos, no? Perquè molts interrogants que hi ha al darrere de tot això és que ens llancem una mica un buit perquè no sabem, després de tot això, què se'n pot derivar, no? Per donar resposta a tot això, gent com jo, que portem 25 anys dedicant-nos a això que en diem bioètica, entenem que aquesta és una eina, una disciplina de treball que ens permet reflexionar-hi. La bioètica ha sorgit precisament d'aquests interrogants, no? De que professionals de l'àmbit de la salut, de l'àmbit clínic, fa 40 anys, es van començar a fer preguntes perquè el coneixement avançava a tal velocitat que amb ells els interpel·lava, escolta, però això està bé fer-ho, com ho hem de fer? Si tenim uns recursos concrets que els hem d'aplicar només a uns quants, com determinem quins quants han de beneficiar-se'n i quins no? Per exemple, aquesta va ser una de les preguntes essencials que van generar aquesta necessitat de reflexionar sobre tot això. I el reflexionar sobre tot això no es pot fer si no és en comunió amb tots aquells que treballen des de diferents vessants aquests temes. Per això la bioètica, tal com la tenim entesa, i us he posat aquí una definició, el que pretén és això, buscar a través de l'eina del diàleg entre ciències naturals, medicina, ciències de la salut, biologia, ciències humanes, la filosofia, l'ètica, que és una branca de la filosofia aplicada al dret, i les ciències socials, perquè totes aquestes qüestions tenen sempre, acaben tenint un rerefons econòmic, sociològic, perquè afecten a les persones, polític, perquè acabarem fent lleis que regularan aquests temes. Per tant, necessàriament hem de posar en comú totes aquestes mirades diferents sobre aquests temes i ser capaços, a través del diàleg, d'intentar arribar a consensos de fins a on volem arribar i amb quines eines i amb quines regles de joc. Essencialment és això, per tant és fàcil d'entendre què pretén la bioètica. No? Bé, alguns dels reptes que tenim avui sobre la taula, en l'àmbit de la reproducció humana, molts. Les tecnologies de reproducció assistida, de les que ara en parlaré, de les quals tenim el diagnòstic genètic preimplantacional, una qüestió molt de moda avui dia i bastant arriscada, que és l'autoinseminació, les mares de lloguer, els nens a la carta, totes aquestes qüestions avui dia la ciència ens les posa sobre la taula com a factibles, algunes ja aplicables fa anys, altres com un futurible molt immediat, però també la teràpia gènica, la medicina regenerativa o l'edició genètica, és a dir, tot allò que pretén millorar l'espècie humana, fer-nos subjectes millors i millors sota quin paràmetre, qui diu que és millor que una altra cosa, no? I aquí també entraria tota la discussió al concepte de normalitat, què és normal i què no és normal.
nous tractaments, recanvi de peces, com qui va al mecànic, d'aquí 4 dies podrem anar reemplaçant tot allò del nostre organisme que envelleix i substituir-lo per una peça nova, i això ens portarà a què? A la immortalitat, a viure 120 anys, 130? És desitjable? En quines condicions hi arribarem? És sostenible? La societat del benestar pot aguantar això? Serà gent que aportarà un valor afegit perquè encara podrà continuar treballant amb 90 anys i amb condicions bones, o no? O continuarem estant ja retirats als 65 però viurem fins als 120? Com aguantarem això, no? Totes aquestes preguntes estan al darrere de tot aquest tema. Una altra qüestió molt interessant és la biologia sintètica. Som capaços de fabricar en un laboratori de 10 metres quadrats substàncies que tenen un potencial brutal en positiu i en negatiu. Per tant, poden ser noves eines per millorar la humanitat o poden ser armes poderoses per destruir la humanitat, no? Per tant, les armes bacteriològiques, com se'n diu això? Els bacteris sintètics que es mengen les marees, per exemple, de vessaments de petroli al mar, seria un efecte positiu, però també el podem aplicar en negatiu, per les guerres, per fer més sofisticada la lluita armamentística a través d'armes que no es veuen i que no necessiten grans arsenals però són molt destructives. En fi, tot això està al darrere d'aquests temes. No? Anem a l'àmbit de la reproducció humana. Aquest senyor va ser Premi Nobel l'any 2010 i va ser el primer científic que va descobrir, per dir-ho d'alguna manera, la possibilitat de replicar el procés reproductiu humà amb un laboratori a través d'una proveta fusionant dos gàmetes, masculina i femenina, i per tant generant un embrió que després podia ser implantat a l'úter d'una dona i podria donar lloc al naixement d'una criatura. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu d'ajudar a resoldre problemes de la fertilitat humana que dificulten la reproducció de manera natural. Aquest era l'objectiu de les tècniques de reproducció assistida en el seu moment, fa més de 30 anys, quan va néixer el primer nen probeta, la Mary Louise Brown, que tots coneixeu. Però això ens planteja un primer debat, no? I és si realment existeix un dret a reproduir-se. Existeix un dret a reproduir-se? Perquè aquesta és una reivindicació que segur que l'heu sentit, no? Però és que jo tinc dret a tenir un fill. Escolti, i això què vol dir, no? La primera vegada que es va formular aquest concepte dels drets reproductius va ser a la Conferència Mundial de la Dona de Pequín, l'any 95, però fixeu-vos com es defineix el dret reproductiu. No tant com un dret a reproduir-se, sinó com un dret a que les parelles puguin decidir quan volen tenir fills, espaiar els embarassos, nombre de fills, poder accedir a les tècniques anticonceptives per controlar la natalitat en països on hi ha hiperpoblació i per tant on neixen criatures que es moren de gana, que no hi hagi coacció ni violència de gènere, que la dona pugui tenir els seus drets respectats i per tant no sigui una imposició de l'home el fet de la reproducció. En aquest sentit es formulaven els drets reproductius l'any 95. Clar, això avui al segle XXI li hem donat una mica la volta i li hem dit no, és que això vol dir que jo tinc dret a reproduir-me i per tant l'Estat té l'obligació de proveir-me els mitjans perquè jo pugui tenir un fill quan jo vull. No? Bueno, clar, d'això a l'altre hi ha un salt qualitatiu important. No? De fet, el dret a la reproducció com a tal no està formulat enlloc, ni a cap convenció internacional de reconeixement de drets fonamentals, ni a cap text normatiu que puguem dir que pugui ser vinculant, si més no, ni que sigui com a declaració de principis. I a més, si a més el volguéssim entendre en un sentit globalitzat, doncs imaginem-nos en països del tercer món que voldria dir això, l'obligació dels estats de posar els mitjans per no només reproduir-se, sinó controlar la reproducció, cosa que tampoc passa, no? Per tant, fer el salt qualitatiu a exigir un dret a la reproducció és exigir molt, no? I en les societats modernes això es comença a sentir, no? Per tant, quan sentim el debat de les mares de lloguer, per exemple, és que jo si jo no tinc úter o sóc una parella homosexual de dos homes i no tenim úter, òbviament, i volem tenir un fill, tenim dret a que l'Estat ens proveeixi els mitjans per poder tenir aquest fill. Bueno, no sé si això podem dir que realment és un dret. Altra cosa és que regulem després els mecanismes si això s'acaba produint. Però reconèixer un dret és quelcom molt seriós perquè vol dir que l'Estat que hi ha al darrere que reconeix aquell dret es compromet a posar-hi els mitjans per poder-lo exercir. No? Per tant,
al tant a vegades amb la terminologia, amb els conceptes que utilitzem. En l'àmbit de reproducció assistida, vull dir, els terrenys en els quals tenim més avançat el coneixement biomèdic serien l'àmbit del diagnòstic genètic preimplantacional, la selecció d'embrions amb finalitat bé terapèutica pel propi embrió o bé per un tercer, que és això que en diem el fill medicament, l'autoinseminació casolana, us he posat entre cometes perquè realment, a més, la versió castellana se li diu així, autoinseminació casera, perquè la gent ho fa a casa, després us ho explico, les mares de lloguer, la maternitat tardana, perquè avui dia la maternitat s'endarrereix, perquè la dona s'incorpora tard al món del treball, ha d'acabar els estudis, la seva formació, tenir una posició social mínimament còmoda que li permeti plantejar-se ser mare, i per tant avui som mares per primer cop, doncs a partir dels 32.8, em sembla que és la mitjana que està en aquests moments. No? Clar, això dificulta que després, quan un vol tenir fills, els pugui tenir sense problemes per quedar-se embarassada, hi ha dificultats de fertilitat, ens n'anem als 35, llavors ja comencem a estar en una franja de més dificultat, ens plantem als 40, en fi. Això fa que moltes vegades, i avui dia ja s'està posant de moda, també els que s'ho poden pagar, aquest és un altre tema que després en parlarem, moltes de les coses que jo explicaré avui són accessibles a molt poca gent, ho seran, perquè és un tema de tenir els diners o no per accedir-hi. No? Què fan avui dia les noies, algunes, que diuen, bueno, jo com que no sé quan podré tenir fills perquè encara ho tinc amb el panorama molt negre, ara que en tinc 25, congelo, bueno, no congelo, sinó criopreservo els meus òvuls, que són encara molt fèrtils i bons, i que me'ls guardin allà congelats, i quan sigui el moment els aniré a buscar i llavors tindré fills amb aquells òvuls en bona qualitat. No? Això és el que estan fent avui dia algunes noies que fan ja una previsió a més llarg termini de quan podran ser mares. No? Per tant, avui tenim una diversitat de models de família molt diversos amb tot això. Les tecnologies de reproducció assistida han donat lloc a patrons familiars diferents del tradicional al qual estem acostumats o teníem culturalment més assumits de pare i mare. No? Aquests dibuixets mostren una mica la diversitat. Tenim un marc regulador a Espanya, no us penseu, aquí no estem en un terreny verge amb això, sinó Espanya és un dels països que va fer una llei més pionera l'any 88, quan començaven les tècniques de reproducció assistida, ja va fer una llei de reproducció assistida i en tenim ara una versió més moderna de l'any 2006 que ja regula totes aquestes qüestions, però a priori la regulava com possibilitat de donar solució a problemes de fertilitat, és a dir, quan una parella té dificultats per poder tenir un fill de manera natural, doncs la tècnica l'ajuda. No? Però també introduïa ja allà l'any 88 opcions individuals, per exemple, la llei espanyola, a sorpresa de molts països d'Europa del nostre entorn, permetia l'accés a la reproducció assistida d'una dona sola. No havia d'estar casada. Avui dia encara hi ha lleis de l'entorn proper que exigeixen que hi hagi una parella estable o vincle matrimonial de per mig, però no una dona sola pot accedir a les tecnologies, per exemple, a Itàlia o a Alemanya, països veïns nostres. No? També tenia com a finalitat, o té aquesta llei, la prevenció de tractaments i malalties que tenen un origen genètic hereditari i per tant són transmissibles de pares a fills, no? Que és del que ara parlaré. I després regulava la utilització de gàmetes o preembrions congelats, per tant la gent que té material reproductor congelat, doncs marcar les condicions en com ho podia fer servir, amb quins requisits, etc. Que és una mica la voluntat de la llei que tenim a Espanya, per tant hi ha un marc regulador que més o menys ens diu què es pot fer i què no es pot fer. Tot i així, ja tenim ara sobre la taula realitats que superen el marc legal. Les mares de lloguer no estan regulades a Espanya, estan prohibides explícitament, i tenim realitats de gent que ha tingut fills a fora, de països estrangers, on està permès, i els porta a Espanya i estan il·legals, perquè el marc regulador no preveu què fer amb aquests nanos, no? Per exemple. O el tema de l'autoinseminació, que després us ho comentaré, que també està fora del marc legal espanyol i ja s'està fent perquè és una qüestió que depassa les fronteres. En quins termes ens plantegem l'aplicació de les tecnologies de reproducció assistida per evitar la transmissió de malaltia? En els termes de la millora de l'espècie. Què pretenem amb això? Pretenem evitar que aquells fills que volem tenir, si tenim uns antecedents familiars que poden posar en risc de que neixin amb aquella malaltia, evitar-ho. La tecnologia ens ho permet,
el coneixement mèdico-científic també, per tant ens posem en les mans dels especialistes per fer-ho. Però això ens planteja aquest terme que té mala premsa, que és el terme de l'eugenèsia, no? Què és l'eugenèsia? L'eugenèsia no és altra cosa que aplicar les lleis del coneixement de la biologia a l'herència dels individus, per tant, al perfeccionament de l'espècie humana. I de fet, l'origen és en l'espècie vegetal i no en la humana. L'origen de l'eugenèsia, quan es descobreix per primera vegada el coneixement d'intervenir sobre els gens, és en els vegetals, en els pèsols concretament, no? Això, quan ho traslladem a les teories que ho han analitzat més des de la filosofia, ens plantegen la interrogant de dir, bueno, si és la ciència que intenta millorar les qualitats pròpies de la raça humana, on ens quedem en l'aplicació d'això? Ens quedem en l'aplicació d'una eugenèsia negativa en el sentit d'evitar la transmissió de malaltia, o ho utilitzem amb altres finalitats, com per exemple s'ha utilitzat al llarg de la història, amb una finalitat de dominar un determinat grup o col·lectiu, com es va intentar, per exemple, l'experiència del nazisme, no? Que va intentar, amb un coneixement llavors encara molt matusser dels temes genètics, si avui Hitler hagués existit al segle XXI, ho hagués tingut facilíssim. Facilíssim no, però hagués tingut molt més fàcil l'intent que ell va fer d'aconseguir la raça ària. Sort que va passar fa més de 50 anys. Però hi ha hagut exemples en altres països en què s'han aplicat polítiques, no amb la intervenció sobre la genètica, però sí amb polítiques de tipus social, com per exemple la Xina, impedint que naixessin nenes. Per tant, escolti, nosaltres volem nois que són els productius i només podran tenir un fill i que sigui noi. Ara Xina té un problema brutal, té un problema sociològic brutal i demogràfic, perquè no hi ha noies. No hi ha noies i, per tant, tenen tota una problemàtica associada a violència de gènere, a abusos, a consum de pornografia, tot perquè és una societat que té poques dones. Clar, llavors, la transcendència d'aquelles decisions que els judis van prendre a 30, 40, 50 anys vista no es mesuren, es mesuren quan te les trobes, no? Però des del punt de vista, diguem-ne, més individual o personal, parlem d'eugenèsia i l'exercim i la practiquem a casa nostra fa anys, quan, per exemple, en el context d'una parella, una parella vol saber si el fill que ha de tenir naixerà amb alguna discapacitat o no. Dins de les polítiques eugenèsiques molt comunament acceptades, tindríem, per exemple, el diagnòstic prenatal. El diagnòstic prenatal què pretén? Quan fas una ecografia en un embaràs, en tercer trimestre, en segon trimestre o en primer, identificar aquelles malformacions de tipus morfològic que per ecografia es poden veure. Què decideix la parella quan el metge li diu, miri, aquest fetus ve malformat i té unes malformacions severes greus? O li fa una amniocentesi, analitza la cromosomopatia que hi pot haver en aquell fetus i diu, miri, aquest nano ve amb una síndrome de Down o ve amb una trisomia 18. I això va associat a escassa supervivència o a mala qualitat de vida. I aquella parella poden decidir interrompre aquell embaràs. Sabeu que a Espanya des del 2010 té una llei que permet la interrupció de l'embaràs i la que teníem abans en casos de patologia fetal també. Bueno, aquí estem aplicant un criteri eugenèsic de eliminar, no seria la paraula dient, evitar el naixement de persona amb discapacitat. I és una decisió, en el context de la parella, lliure, voluntària, amb tota la informació adequada i que ha de prendre sense coaccions i sense pressions. No? Anem a un escenari una mica més sofisticat, el diagnòstic preimplantacional. Com diu la paraula, és aquell diagnòstic genètic dels gens que integren aquell conjunt de cèl·lules que tenim encara en el laboratori, 4, 8, 12, quan hi ha un antecedent patològic familiar i volem saber si abans de transferir aquell embrió que tenim al laboratori a l'úter de la dona per generar un embaràs, descartar la possibilitat de que sigui portador del malalt. Això és el diagnòstic genètic preimplantacional. Es diu preimplantacional perquè aquest diagnòstic es fa abans de la implantació, mentre que el diagnòstic prenatal és ja amb embaràs en curs. És amb la dona embarassada i, per tant, ja amb un procés de gestació d'una nova vida. No? L'altre és en fase de laboratori, amb una fase de desenvolupament de cèl·lules molt reduït encara. O bé
l'avortament, que coneixem que és la forma, diguem-ne, més tradicional o clàssica i a més històricament practicada d'eugenèsia. Després podríem entrar en allò que diem el passar la ratlla, no? Que és, no només pretenem evitar la malaltia o el naixement de persona amb una discapacitat, sinó que a més volem escollir caràcters que ens agraden més, no? Serien els nadons a la carta. Aquella eugenèsia que el que vol és afavorir la transmissió de caràcters que considerem bons com a societat, que això també seria molt discutible, no? I per tant poder triar les característiques fenotípiques del meu fill, que sigui rosset, amb ulls clars, amb la pell clareta o al revés, o fins i tot, si molt m'apureu, escollir caràcters que poden ser considerats anormals per una majoria de la societat, però no per un determinat grup de comunitat. Per exemple, a Anglaterra hi va haver un cas d'una parella de sords, que eren sords de naixença, tots dos, i volien tenir un fill i volien que els asseguressin que naixeria sord, com ells. Per tant, ells van recórrer a reproducció assistida, no per dir volem assegurar que neixi sentint-hi, perquè nosaltres tenim una mancança i no la volem per ell, sinó al revés, volem que sigui com nosaltres, perquè per nosaltres la normalitat és el món dels sords. I per tant, si tenim un fill que no és sord, serà un element estrany en la comunitat social en la qual haurà de créixer i desenvolupar-se. Per tant, això del concepte del que és normal i del que no, del que és discapacitat o no ho és, o diversitat funcional, com es diu ara, doncs també és molt relatiu, tot depèn per la perspectiva de qui s'ho mira, no? Per tant, encara no som capaços de determinar elements o característiques com aquestes, però no som gens lluny d'assolir-ho. No som gens lluny d'assolir el poder determinar la capacitat muscular d'un subjecte, l'alçada que tindrà, evidentment el sexe, que això ja és fàcilment identificable. I per tant, si entrem en un terreny, diguem-ne, de la plena liberalitat i que partim de la base de que únicament la llibertat de les persones i la tria voluntària és la que mana, doncs no trobaríem arguments per dir això sí i això no, evitar la discapacitat sí o triar caràcters per preferència no. Hem de buscar altres arguments de fons per establir aquest límit, no? Aquí hi ha el risc del pendent relliscós, no? Que és un argument que en bioètica es fa servir molt. És que si permetem una petita cosa, no tenim arguments per no permetre la resta. Si permetem triar el sexe, perquè aquella família té tres nens i vol una nena, i diem, home, sí, és que tots ho entendríem, no? Que li fes il·lusió a una nena, vale, però si li permets triar el sexe, per què no li permets triar que sigui rosa, amb ulls clars? Si és la seva il·lusió de tota la vida, no? I aquí entrem en un terreny en el que a mi m'agrada utilitzar la paraula banalització de la reproducció, és a dir, estem entrant, com el tema de l'autoinseminació, que parlaré després, en què això de tenir fills o de reproduir-se és quasi com un mercadeig, no? Jo vaig, trio, miri, posi creuetes aquí i aquest és el producte que vull, no? Jo crec que no hauríem de caure en això, no? Després, si cas, ho podem discutir, perquè podeu tenir opinions diferents, no? Però fins ara, almenys els països, Espanya i els països del nostre entorn proper, dic Espanya perquè malauradament aquests són temes en els que Catalunya no té capacitat de regulació, són temes que toquen drets fonamentals, que regulen en la Constitució amb l'article que reserva les competències al Parlament espanyol, per tant Catalunya no pot regular en reproducció assistida, ni en temes d'inici de la vida, ni de final de la vida. Per tant, Espanya i els països del nostre entorn proper, aquí hem posat ara, fins de moment, fins ara, la línia vermella, és a dir, permetrem l'eugenèsia quan sigui per evitar malaltia, patiment, discapacitat. No la permetrem quan sigui per preferència, millora o perfecció de l'individu a criteri del que demana. Però no vol dir que demà passat aquesta barrera no la traspassem. De moment som aquí. Des del punt de vista del diagnòstic preimplantacional, que és el que us volia explicar mínimament, perquè veiem que el que tenim almenys regulat aquí és que es permet, quan aquella anàlisi genètic del preembrió en el laboratori el volem fer perquè creiem que és el preembrió el que està malalt, el que és portador de la malaltia, i per tant descartar-lo per reproducció, o bé perquè necessitem que sigui no només sa, sinó compatible genèticament amb un germà malalt al qual volem curar. Aquest és el concepte del fill medicament. Clar, quines derivades té això?
a priori, si tu crides a l'existència un segon fill i te l'estimaràs, sembla que no hi hauria d'haver cap reticència. El problema quin és? Primera, en aquest fill el crides a l'existència no només perquè te l'estimaràs, sinó amb una finalitat concreta, que és que pugui salvar la vida del seu germà. Per aconseguir això, has de fer tot un procediment pel qual al camí descartaràs embrions sants perquè no són compatibles genèticament, no és el que tu busques. I per tant, això estem al voltant d'un 25% de probabilitats. Per tant, de cada 4 embrions sants, potser només un és genèticament compatible i per tant els altres els has de descartar. És a dir, és un procés molt costós des d'un punt de vista de vides humanes, no? o de potencials vides humanes en joc. I amb aquestes què fem? Doncs aquestes segurament quedaran descartats i aquests embrions quedaran allà congelats i per tant quedaran a disposició dels bancs d'embrions. En fi, anem superpoblant els bancs d'embrions, que ja en tenim prous, jo crec que de manera a vegades innecessària. Hi ha altres solucions per aconseguir aquestes finalitats de poder salvar a un fill que té una leucèmia linfoblàstica, per exemple, greu, que és trobar un donant compatible amb un banc de sang de cordó umbilical. Hem de potenciar els bancs públics perquè hi pugui haver moltes mostres amb variabilitat de perfils i per tant que podem trobar un donant compatible i no fem passar a la família un procés tan costós com seria aquest, per exemple, en el cas de les leucèmies. Però la llei ho permet i per tant Espanya, el marc regulador, té previst això, no? Però anem un moment a la situació de dalt, perquè fixeu-vos que quan és l'embrió que creiem que pot estar afectat d'una malaltia, també hi ha dos nivells d'afectació possibles. Una, quan realment hi ha un diagnòstic clar de malaltia que compromet que aquell embrió sigui viable, però també, espera't, que aquesta diapositiva no és la que volia jo donar-vos, aquesta és. I aquí tindríem una certesa i per tant, com que sabem que en aquella família hi ha un antecedent i aquell embrió pot ser portador, el descartem i primaria aquí el principi de no maleficència perquè el que pretenem és evitar el naixement amb una discapacitat o malaltia que sabem segura, però també permet la llei, i aquí hi ha un àmbit més risc, més arriscat, que és utilitzar el diagnòstic preimplantacional per descartar probabilitat de patir una malaltia d'expressió variable, que pot durar-se o no. Clar, i aquí ja no estem en el terreny de la certesa, estem en el terreny de la probabilitat. I per tant, aquí hem de mesurar un principi de proporcionalitat. És proporcional tot el procés que suposa un diagnòstic genètic preimplantacional de descartar una vida viable, només per una probabilitat de patir una malaltia, per exemple, un càncer que pot o no manifestar-se, i que per tant és un percentatge sobre un paper, un càlcul estadístic, o hauríem d'entendre que només ens hauríem de limitar als casos de certesa, no? Bé, l'àmbit de la nostra llei també permet les dues coses. I per tant, aquí els que han de marcar una mica fins a on permetem, normalment queden a l'àmbit de l'autoregulació dels professionals que reben aquest tipus de demandes per les famílies i que diuen sí o no en funció del cas, no? Els casos més habituals que ens estan trobant actualment són, per exemple, amb antecedents de càncer de mama familiar hereditari, en què hi ha hagut diversos membres de la família que han mort de càncer de mama i per tant volen evitar ni tan sols la probabilitat de que aquesta futura filla pugui néixer amb aquest risc, no? Bé, em salto això perquè si no, després, aquesta part l'he fet massa llarga, ja ho veig, i el que m'interessaria és que poguéssim debatre i per tant anem un moment als límits i acabaria aquesta part. On posem, per tant, els límits a la demanda social per evitar la malaltia o la predisposició a la malaltia a la descendència? Fins a on creiem lícita aquesta eugenèsia negativa? Perquè això s'estira com un xiclet, no? Fins a on? No estarem afavorint, d'alguna manera, una creença de que a través de la intervenció prèvia a l'embaràs podem assegurar-nos que tindrem fills 100% sants i saludables? Perquè això tampoc és així, perquè hi ha un percentatge d'atzar que es produeix en el procés de desenvolupament fetal, embrionari fetal, que aquest no és controlable i per tant poden passar moltes coses, no? Tampoc és bo generar l'expectativa a la ciutadania de que ho podem controlar tot a priori. Hi ha una ficció que il·lustra molt bé això, que és la pel·lícula Gattaca, que segur que molts l'heu vist, dels que esteu aquí no sé si algú l'ha vist. Allà s'il·lustra molt bé perquè és la història d'una família que tenen un primer fill de manera natural i és un fill que neix amb una petita cardiopatia, en fi, els seus problemes de salut.
I quan van a tenir un segon fill, el tenen per reproducció assistida perquè volen assegurar-se que surti perfecte. I per tant els fan una selecció genètica impecable del embrió més saludable de tots, analitzat de dalt a baix abans d'implantar-lo a l'úter de la dona, i neix un segon fill teòricament perfecte. No? La pel·lícula il·lustra una societat que evidentment discrimina els subjectes. Els nascuts per reproducció assistida són els subjectes socialment vàlids, que triomfen, que tenen oportunitats laborals, professionals, etc. I els exclosos socials, que són els que han nascut per reproducció natural i que qui no té un any té una ceba. No? La història és curiosa perquè confronta les realitats d'aquests dos germans, perquè el germà, diguem-ne perfecte, té un accident i es queda paraplègic. L'atzar de la vida doncs, té aquestes coses. No? Per més genèticament perfecte que siguis, doncs, pots tenir un atzucat d'aquests. I treballa amb una empresa de projectes especials i el germà aconsegueix suplantar-lo a través de falsificar doncs, les anàlisis de sang i d'orina que els feien cada matí. Però, en fi, és tota la trama, després es descobreix. En fi, això és la part de pel·lícula. No? Però l'escena, el que ens presenta aquesta pel·lícula és precisament això, és una societat que ha tendit a considerar que els individus socialment vàlids són aquells que estan seleccionats genèticament i que són perfectes. No? Diu, per tant, no tindran tendència a patir malalties, a la que vagin envellint, etc. O almenys molt menys que els que hem nascut de manera natural. Jo crec que això realment no ens convé com a societat. Jo penso que no ens convé. En definitiva, estem reduint l'individu a un conjunt de gens i la persona és molt més que la seva genètica. No? La persona és molt més que la seva genètica. I això també aprofito per fer el comentari que té a veure amb el tema de la reproducció, perquè hi ha una autèntica obsessió per tenir fills propis, que portin els meus gens. No? Hi ha gent que realment té una obsessió amb això. No? I per tant, quan ha intentat fer totes les solucions possibles i no se'n surt i tu li dius... I per què no adoptes una criatura, no? Per exemple, que tu seràs tant pare o mare amb un fill adoptat o amb una filla adoptada i li donaràs una oportunitat que si no, no tindrà. No, és que aquest no el podria considerar el meu fill, és que ha de ser dels meus gens, no? Bueno, doncs jo crec que fem un reduccionisme genètic de lo que és la persona, no? Jo us diria, caldria que apliquem un principi ètic de prudència davant totes les opcions que ens ofereix el coneixement biomèdic i davant de la varietat de demanda que la gent és capaç de fer. Perquè això és il·limitat, mentre el coneixement va donant oportunitats i opcions hi haurà demanda d'allò, no? El que hem de determinar és fins on estem disposats a dir sí, això també i allò també, o fins aquí arribem, no? Quan és en benefici d'un tercer, que és quan parlàvem del nen medicament, hem de tenir en compte els principis més essencials de la bioètica, perquè estan tots implicats, no? El principi de no maleficència, perquè fem néixer una persona que es convertirà en un donant i ningú li ha preguntat si ho volia ser. Per tant, a aquell nen d'entrada li farem un trasplant de moll de l'os o del que sigui, i això amb sort que vagi bé, i si no, potser haurà d'acabar sent donant d'un òrgan al seu germà. També una pel·lícula molt maca que il·lustra això, que és La decisió d'Anne, us la recomano, perquè és una pel·lícula molt maca i il·lustra això. No? El principi de beneficència, el receptor, evidentment, és el beneficiari, però el donant no ho és en absolut, al revés, és la víctima propiciatòria aquí, no? El principi d'autonomia, perquè ningú li ha preguntat si vol venir al món per fer aquesta feina d'ajudar el seu germà, no? Si no ho decideixen els pares. I el principi de justícia, perquè en definitiva estem fent una discriminació positiva a favor del malalt, però en canvi utilitzant d'alguna manera un tercer. Bé, finalment, en el camp de la reproducció assistida a Espanya, tinguem en compte que la nostra llei permet intervenir terapèuticament sobre el preembrió només si estem parlant de malalties que les tinguem clarament identificades, les famílies coneguin els riscos, donin el vistiplau, hi hagi possibilitats de millora, no vol dir certeses, no anem a alterar caràcters hereditaris que no són patològics, per tant no podem aprofitar que intervenim per tocar altres coses, sempre i quan es faci amb centres acreditats i que tinguin el reconeixement de l'autoritat sanitària, i evidentment es prohibeix a Espanya fins ara l'eugenèsia positiva en el sentit de triar caràcters a l'elecció dels pares. L'única cosa que es permet és la selecció de sexe només quan és vinculat a malaltia portadora d'aquest sexe, per exemple l'hemofília en el sexe masculí, exclusivament en aquests casos. Noves escenaris. L'autoinseminació casolana, que us deia, és la nova moda que ha posat sobre la taula internet. No? Es venen kits de semen que tu els compres per internet
hi ha empreses que s'hi dediquen i la dona s'autoinsemina a casa. Fins al punt que aquesta empresa, de la qual us he posat la pàgina web, que es diu Crios, perquè a més opera internacionalment i no tenen cap problema en publicitar-ho, al revés, fan publicitat, tu quan entres a fer la tria del donant, s'obre un desplegable en el qual tu tries quines característiques vols que tingui aquest donant. No? I ells tenen un llistat de donants dels quals saben com són, no? Físicament, etc. I per tant tu aquí selecciones, això són desplegables que tu vas posant què vols. No? Per tant, clar, aquí tenim diversos problemes. Un, com us deia abans, que ja hem convertit això a la reproducció, doncs hem d'anar al súper i comprar a tant al quilo, no? Quasi, quasi. Però després hi ha un problema de seguretat al darrere de tot això molt greu. És a dir, qui garanteix en aquesta dona que compra per internet un kit de semen autoadministrable, com aquell que es punxa la insulina cada dia, que realment aquest semen està en condicions, que té garanties de qualitat, que no és portador de malalties, que ha estat criopreservat en condicions i que quan li arriba està en condicions. Els èxits i els fracassos que té això els tindrem reportats d'aquí un temps, quan tot això sigui una mica més avaluable. Ara encara no ho és perquè és molt incipient, però jo estic segura que el percentatge de fracassos serà brutal, perquè esclar, imagineu-vos la situació, no? d'autoinjectar-se semen, fer unes hores de repòs i esperar que allò actuï de manera natural. Francament, és difícil que surti bé. I l'argument que hi ha al darrere de tot això és que sense tenir cap problema de fertilitat, a priori, perquè les usuàries d'aquest tipus de servei són o dones soles o parelles de dones homosexuals que no volen gastar-se els diners que costa un procés de reproducció assistida en una clínica, en un centre acreditat, reconegut, i que diuen que és molt car, que no s'ho poden permetre, però que volen tenir un fill. I per tant, com que se'ls hi posa en safata, doncs utilitzen aquest tipus de mètodes. No? Però és clar, res a veure una inseminació artificial en un centre de reproducció assistida acreditat amb professionals al darrere que avalen tant el mètode com el material que s'utilitza, etc., amb això. No? Però això és la moda última amb aquest tema. I a més tenim aquí a Espanya un altre problema que topa amb el marc legal, no? I és que a priori això està fora del marc legal espanyol, perquè el marc legal espanyol permet la reproducció assistida en centres acreditats, supervisats, autoritzats, etc. A més també diu que una persona no pot ser donant, no pot ser pare d'algun escut de gàmetes donades més de 6 vegades. Això és incontrolable. Qui és el pare que hi ha al darrere d'aquest semen? Ni idea. Ni, potser aquest senyor va repartint fills pel món? No ho sé. Un o molts, perquè això és un banc de semen. Aquesta empresa és un banc de semen que el ven, simplement. I, en fi, un altre tema, les mares de lloguer, que això també s'ha comercialitzat. No? Hi ha pàgines web, Subrogalia, és una empresa que va tenir un ressò mediàtic fa uns quants mesos, no sé si ho recordeu, perquè de fet al darrere de Subrogalia hi havia un bluff i una estafa monumental a parelles que havien donat un munt de diners perquè aquesta empresa feia de mediadora per buscar mares de lloguer als Estats Units, a la Índia o a països en què això està permès. No? I resulta que ni tan sols havia arribat a sortir la mostra de semen d'aquesta parella al país de destí per poder-la fecundar un òvul de donant i després buscar la mare de lloguer que es prestés... En fi, un muntatge monumental, però que al darrere hi havia molts diners en joc. No? Clar, el món globalitzat que vivim, internet facilita tot això. I per tant, la proliferació d'empreses que aquí veuen negoci, no? I de gent amb bona fe al darrere que s'ho creu i que és capaç de hipotecar-se per poder aconseguir tenir un fill quan al final potser segurament ni ho aconsegueix. No? La realitat a Espanya amb el tema de les mares de lloguer comença a ser important, perquè tenim ja molts casos de gent que a través d'aquesta empresa o d'empreses més serioses que fan de mitjanceres ha aconseguit tenir un fill amb un cost elevadíssim, i aquí us poso les xifres aproximades, entre 60 i 120.000 euros costa, dels quals a la mare gestant van una petita part, s'ho queda la major part l'agència mediadora que fa tot el procés, però és que neix aquesta criatura en un país estranger i entra aquí a Espanya com a turista i no li fan papers per legalitzar-lo. Per tant, aquests nens, quan arriben a l'edat d'escolaritzar-se, no tenen dret a plaça escolar, no tenen dret a targeta sanitària. I tenim realment un problema ara que ja comença a ser una mica gruixut amb això, perquè com que la llei espanyola no reconeix
les mares de lloguer, no reconeix els fills nascuts amb aquesta pràctica en altres països. Per tant, això jo crec que hauran d'acabar regulant d'alguna manera el legalitzar aquestes criatures aquí, perquè no tenen cap culpa, pobrets. En definitiva, ells són una mica el resultat de tot un procés. Fora de la reproducció assistida, tenim en aquests moments sobre la taula altres escenaris que ens plantegen interrogants importants. Per exemple, l'edició de gens. El printing genètic, l'edició de gens, la possibilitat de que en el laboratori intervinguem sobre un gen determinat i li fem canviar, si és un gen patològic, eliminem el factor patològic que té i el puguem convertir en un gen saludable, jo ho dic molt barroerament, perquè no és ben bé així. Amb aquesta nova tècnica del CRISPR s'ha aconseguit, diguem-ne, facilitar molt aquesta finalitat última, no? Que és que puguem editar els gens i canviar-los o modificar el seu patró inicial. Clar, amb això hem dit que Espanya no ho permet, sobre els embrions per descomptat no, els textos internacionals que tenim fins ara, dels quals en parlaré al final un moment, tampoc, però ens plantegem, si no sobre un embrió, però i sobre un mateix? Per exemple, si fóssim capaços d'aplicar aquesta tècnica amb un esportista d'elit per fer que la seva musculatura desenvolupés millor, tingués més resistència, fabriqués més eritropoietina i per tant el fes més resistent al cansament, seria una forma de dopatge, no, això? Seria com un doping genètic, no? Ja es parla del doping genètic, eh? Ja es parla. O bé, per exemple, una persona fumadora que diu, mira, escolta, jo no vull deixar de fumar i com que no vull tenir càncer, escolta, que em toquin aquell gen concret i m'ho resolguin tu, i jo continuaré fumant. Faig caricatura, però arribarem a poder aplicar aquests procediments que ara estan en fase experimental en aquest tipus de coses, no? I per tant això ens planteja nous reptes. Creiem que és bo això? No és bo? Amb quines finalitats? Fins a on? Caldrà veure com evoluciona tot això, però realment aquesta tècnica del CRISPR està donant molt a parlar, s'està escrivint molt la literatura sobre els pros i contres d'això i jo crec que ha vingut per quedar-se. Per tant, el que hem de determinar és quina aplicació en fem i amb quins límits. No? Substitució d'òrgans i teixits. Serem capaços de fer teixits, i teixits ja els sabem fer, alguns ja els reproduïm, ja els repliquem, però fins i tot òrgans sòlids, que encara no ho hem aconseguit, d'aquí a no massa temps. No? Segurament podrem acabar amb les llistes d'espera dels trasplantaments d'òrgans i no necessitarem donants de viu o de cadàver. Doncs potser sí, perquè serem capaços de replicar-los al laboratori. No sé si amb els mateixos resultats en positiu que fins ara estan donant els trasplantaments, però per qui anem? No? Per qui anem? A partir de què? A partir de les cèl·lules mare. Les cèl·lules mare, que són les cèl·lules que tenen la potencialitat de convertir-se en qualsevol tipus de cèl·lula específica del cos i, per tant, d'integrar un òrgan, sigui el fetge, sigui el ronyó, sigui la sang, sigui el que sigui. I el debat ètic al voltant de les cèl·lules mare està d'on les traiem. Les podem treure dels embrions, que en la seva primera fase de divisió cel·lular fins aproximadament a l'estadi de blastocist són cèl·lules totipotents. Després van perdent potencialitats i es van especificant ja a determinades parts del cos, però fins aquell moment les podem utilitzar i les podem orientar a allò que ens interessi. I aquí el debat és, podem utilitzar embrions per fer això? Però és que estem ja en un altre estadi, i és que estem aconseguint reprogramar les cèl·lules adultes, els hi fem fer el camí a la inversa i les convertim en cèl·lules com si fossin les cèl·lules mare pròpies de l'embrió. Per tant, d'una cèl·lula adulta de la pell, podríem aconseguir arribar a obtenir un embrió d'aquell mateix individu. El problema el tenim de l'origen i del retorn. Però això és el futur, segurament, de la medicina regenerativa. Perquè, evidentment, els òrgans per trasplantar són recursos limitats i escassos i, per tant, hem de buscar alternatives. No? Sobretot si l'aspiració és que viurem 120 anys i, per tant, haurem d'anar reemplaçant òrgans perquè això es va deteriorant, és evident. Els biònics i els cíborgs, que no és res més que la combinació de l'individu tal com el tenim concebut, però amb algun element del seu cos que és artificial i que l'implantem i ha de conviure amb l'organisme d'aquell subjecte. No? Aquest noi, el Jason Jarvis,
És un noi que va néixer amb un dèficit de no poder identificar els colors. No pot distingir els colors, ho veu tot igual. Bueno, doncs aquest noi s'ha dedicat a buscar una solució pel seu problema i porta aquest implant que veieu aquí, que el porta permanentment. Va haver-hi l'any passat una exposició a Barcelona que es deia al CCCB, que es deia Més Humans, que ell va venir, jo el vaig conèixer. Aquest noi és anglès d'origen, tot i que viu als Estats Units, i ell explica que això li ha permès solucionar aquest problema. I això què és? És un sensor que a partir dels sons, per exemple, tu li poses al davant una corbata de color verd i aquest aparell li converteix el verd en un so que ell identifica amb el verd. S'entén això? Per tant, aquest implant el porta permanent, viu amb això, fins al punt que el seu passaport, la foto del passaport, és aquesta, és com el veieu aquí, perquè consideren que forma part del propi subjecte. I qui diu això? Diu, doncs, una mà que la gent ha estat amputada, li han fet una mà artificial, i és una mà que interacciona amb el cos, no? I per tant no és una pròtesi rígida que no la pot controlar, sinó que és una mà que interacciona amb el cos. I com que cada vegada sabrem més lligar la part, diguem-ne, intel·ligent de les peces artificials que fabricarem amb el propi individu, doncs tindrem homes i dones bióniques o cíborgs, que és la terminologia amb la qual s'identifiquen aquests subjectes. Això sembla ciència-ficció, però no ho és, eh? Us poso aquest exemple d'aquest noi perquè veieu que ja existeixen casos d'aquests, no? O bé, el recanvi plasmàtic per rejuvenir el funcionament de l'organisme i la renovació celular. És a dir, l'intercanvi del plasma sanguini per plasma sanguini de gent jove. Aquí podríem trobar una forma nova d'esclavatge, per exemple, no? I això, l'empresa Grifols, a la qual conec bé, treballa amb investigació amb això, amb ratolins. Posen en contacte plasma sanguini de ratolins vells amb ratolins joves i proven a veure si realment canvia el comportament i les conductes del ratolí vell un cop se li ha intercanviat el plasma amb el jove, no? Per exemple, aquesta prova típica que veus un ratolí en un laberint que no sap sortir, doncs bueno, estan tenint resultats prometedors amb això. No? Imaginem-nos que el futur és que la gent que tindrà calés tindrà allà un jove o una jove que de tant en tant els enxufaran amb una màquina i li substituiran el plasma d'un per l'altre. I això farà que aquesta persona no envelleixi i es vagi mantenint conservant. Bé, tot això és sobre el paper de moment, eh? Algunes coses s'apliquen a la pràctica, però la tendència quina és? Què volem, que l'home sigui immortal? Aquesta és la pregunta. Ens agrada això? Voldríem ser immortals? Jo no, jo ho tinc claríssim que no, eh? Perquè un moment ja estaré molt esgotada i voldré descansar ja definitivament. Però, bueno, hi ha gent que li deu semblar que sí, no? S'han fet moltes pel·lícules també sobre el tema de l'eterna joventut i sobre el tema de... És veritat que a l'ésser humà li costa acceptar la finitud i la decrepitud, i l'envelliment, i el perdre facultats. Costa, eh? Quan no es fa gran i va veient que, ostres, cada vegada m'hi veig pitjor, cada vegada he d'allunyar més el paper, aquesta bestiesa, però que el dia a dia ens el complica, doncs això multiplicat per 10 quan anem perdent potencialitats del que fèiem abans i ara no podem fer. La pregunta és això el que volem com a societat? I si ho volem, com hauria de ser? I qui ho hauria de regular o qui ho hauria de pautar? Perquè està clar que si ho deixem tot al lliure criteri del lliure mercat, doncs això serà que en pigui pugui, no? Tot s'hi val en reproducció? On queden els drets del que ha de néixer? Fixeu-vos que en cap moment he parlat dels drets del que ha de néixer. Però és clar, és que estem parlant de que aquí terceres persones decideixen per un que després serà una persona i que haurem determinat d'ell tot, des del color dels ulls fins a... si és noi o noia, si ha de fer 1,90 m o 1,70 m, i ningú li haurà preguntat res, no? És bo carregar-nos la diversitat de l'espècie només per primar el dret d'escollir? Perquè fins ara tenim una diversitat a la humanitat, no? Tenim gent de tot tipus i hem anat mantenint un cert equilibri entre homes i dones, eh? Tot això es pot torçar a partir del moment en què tot ho deixem a les mans del que tria, no? Perquè segurament anirà en funció de modes o de patrons que seran els que s'estandarditzaran. Ara està de moda tenir els fills rossos i molt clar, ah, tothom tindrà els... Ara està de moda que... L'eugenèsia negativa, és a dir, la que pretén evitar la malaltia i la discapacitat, portada a l'extrem, generarà discriminació social en aquells que ja han nascut amb la discapacitat? La situació de Gàtaca de la pel·lícula? Els exclosos socials seran aquells que no han tingut la sort o l'oportunitat de néixer
seleccionats i per tant farem societats de dos classes. L'accés a triar només serà per uns quants? Segurament, perquè ja estem parlant de tècniques i de procediments que tenen un cost altíssim. Si més no ara, no sé si tot això s'haurà tirar, però tenen un cost alt. Això s'ho podran permetre uns quants, però tornarem a generar inequitat a la societat. Tornarem a generar diferències de que aquells que poden pagar-s'ho tindran el millor i el més escollit i el més selecte. I els altres s'hauran de conformar amb la decenta mitjania, no?, que deia la meva àvia. I des del punt de vista de la teràpia i la millora del propi individu, no ja del que ha de néixer, sinó del propi individu, també ens hauríem de preguntar si el dret a la llibertat individual ho ha de justificar tot. Perquè aquestes societats liberals que estem portant a l'extrem de l'autonomisme i de que el que jo decideixi i que la meva llibertat està per sobre de tot, doncs pot portar a justificar tot això, no? Si jo m'ho trio, si jo m'automutilo, si jo decideixo fer canibalisme, si jo, com que ho decideixo jo, ha de ser bo. No sé si ha de ser bo, no? No estem generant una falsa expectativa de que serem capaços d'erradicar el patiment, la malaltia, o ens estem autoenganyant, perquè demà passat ens sortirà una altra de malaltia i una altra discapacitat que no controlarem, i demà passat una altra, i després no sé què, i això probablement no siguem capaços de controlar-ho del tot mai. Podem millorar molt la qualitat de vida de les persones, i la medicina així ho ha fet en els últims 80 anys, no? Però controlar-ho tot no ho controlarem segurament, no? Anem cap a una societat de posthumans, que els posthumans, aquesta corrent filosòfica també del posthumanisme, no és més que la identificació d'individus que han estat millorats química i genèticament. Per tant, aquests són els posthumans perquè van més enllà del que l'humà com a tal podria aconseguir de manera natural. Per tant, una intervenció artificial, química, genètica, del que sigui, de la mà de l'home però sobre l'home, fa que aquest home sigui posthumà, no? Per això en diem posthumans. Versus els més tradicionals, més vulnerables, i sobretot els avenços genètics amb males mans o amb males intencions o amb males finalitats pot ser molt destructor, més que la bomba atòmica, molt més, perquè pot tenir un abast molt més ampli, no? Per tant, jo crec que com a humanitat ens hauríem de plantejar qui controla tot això, no? I la manera de controlar-ho només poden ser bàsicament tres: que fóssim capaços d'arribar a un consens ètic, cosa bastant difícil, que tinguéssim lleis harmonitzades i més o menys homogènies que ens hi poséssim tots d'acord, cosa encara més difícil entre països, o grans declaracions internacionals que per força obliguessin a no passar determinades línies. Però de moment cap de les tres coses hem assolit. Des del punt de vista del consens ètic, grans dificultats per arribar a posar-nos d'acord la gent que portem en bioètica tants anys, amb coses tan bàsiques com el que és el principi de la vida i el final de la vida. Portem 30 anys discutint el mateix i no hem arribat a un consens, perquè estem polaritzats amb criteris i amb opinions i amb ideologies, no? Per tant, no ho hem aconseguit. Que els investigadors s'autoregulin i que siguin ells mateixos els que ells es marquin les normes de bona pràctica i fins a on es pot fer i fins a on no, tampoc ho hem aconseguit, perquè hi ha uns conflictes d'interessos de darrere brutals, no? Des d'econòmics fins a de prestigi personal, de voler ser més que l'altre, d'arribar primer a aconseguir aquella patent. Per tant, és bastant difícil demanar que sigui la pròpia autoregulació de la classe científica la que marqui aquests límits, no? En legislació, a Espanya hem aconseguit dues lleis que més o menys ordenen tot això, en reproducció assistida i en recerca biomèdica. Però si mirem l'entorn europeu, hi ha una diversitat de normatives que ni tan sols a Europa ens hem posat d'acord en quins límits marcar, no? I per tant, hi ha països que permeten molt, hi ha països que permeten poc, hi ha països molt restrictius. I a nivell de grans declaracions internacionals, els intents que s'han fet tampoc han fructificat. Europa té un conveni europeu de biomedicina i drets humans que és vinculant quan els signes i els ratifiques. Espanya ho va fer, per Espanya és vinculant, per tant, totes les lleis que tenim a Espanya s'adequen al conveni, però els que no l'han volgut firmar, per ells allò no és vinculant, malgrat siguin països de la Unió Europea. Per exemple, Alemanya, Regne Unit, països d'un potencial brutal, no han volgut signar aquest document, per tant aquest conveni amb ells no els vincula. I a nivell més enllà d'Europa, la Declaració Universal sobre Bioètica de la UNESCO de l'any 2005, que aquesta no té caràcter vinculant, per tant és una declaració d'intencions que els signataris es pengen la medalla que l'han signat i després fan el que volen. De facto és bastant així, no? Per tant, és molt difícil que arribem a concretar a nivell de grans documents d'intencions que tothom es regeixi per un mateix patró. En definitiva,
El desenvolupament de la biomedicina jo crec que ens repta com a societat a tots, perquè és que no ens deixa temps de pensar. Vull dir, és que va tan de pressa que és que no, ja, no ens hem acabat de posicionar en un tema que ja en tenim un altre sobre la taula, no? Per tant, aquesta acceleració no afavoreix gens que puguem reflexionar en pausa d'aquests temes i arribar a algun consens. També és veritat que la societat canvia i evoluciona i per tant allò que fa 30 anys era implantejable, avui dia la gent ho accepta amb normalitat, no? Els dos exemples que us he posat avui són claríssims. El tema de les mares i de la inseminació artificial fa 30 anys era una cosa que la gent s'hagués escandalitzat, no? I avui dia, doncs, ho veus per internet, arriba la informació, la gent ho defensa, fins i tot hi ha col·lectius que ho defensen, i dius, bueno, és que la societat canvia, i per tant, com que canvia, també ens hem d'adaptar a aquests canvis, no? I aquí tenim una dificultat, que és que la llei, que és la que regula la pauta d'actuació, moltes vegades és tan rígida i costa tant de canviar que es queda obsoleta. I per tant, la realitat supera sempre el marc legal, no? I en definitiva, aquí estem els pobres bioticistes que intentem posar un granet de sorra per ajudar en aquesta reflexió i en la presa de decisions, però que en les grans macrodecisions d'aquests temes com els que us he parlat avui és bastant difícil que puguem tenir un punt d'influència important. Us poso un exemple. L'Esther en la presentació ha dit que jo estava en el Comitè Nacional de Bioètica d'Andorra. Andorra és un país petit de 70.000 habitants. 70.000 habitants només, eh? Però és un país, té una Constitució, té unes normes, no? Bueno, doncs escolteu, Andorra pràcticament no té legislació de quasi res d'aquests temes i ara s'estan posant les piles perquè veuen que allò és un terreny franc en què s'hi volen instal·lar indústries biomèdiques i bancs de no sé què. I... bueno, doncs són quatre gats i no sabeu el que costa arribar a un consens de quin marc s'establirà. No? Imaginem-nos això, que és a petitíssima escala, quan intentem fer-ho a gran escala. No? Realment és complicat arribar a consensos que ens marquin les línies que no volem traspassar com a societat o com a comunitats humanes. Jo crec que en definitiva després cadascú a nivell individual allò que pugui decidir per si mateix doncs, ha de tenir tota la informació adequada i formar-se un criteri per decidir amb coneixement de causa i més enllà d'això ho hem de deixar a que els legisladors que ens toquin de torn en cada moment tinguin el millor criteri per determinar cap on tiren. No? Però està clar que tenim obert un ventall d'opcions amplíssim i que realment la humanitat pot arribar a canviar molt en els propers dècades si tot això es desenvolupa a la velocitat que sembla que va. I res més, ja està, moltes gràcies. Com va això ara? Tenim un micro o no? No, no cal, no, micro? Digues, digues. Fixa't, no, totalment d'acord. A veure, estem parlant de problemes del primer món. Tu no els expliquis tota aquesta pel·lícula a l'Àfrica subsahariana, perquè em diran, escolta, jo amb prou feines tinc per poder menjar i alimentar els meus 8 fills, no? Però sí que és veritat que tot aquest coneixement podria tenir una aplicació útil per les societats o per les comunitats i, per tant, països més pobres, si li veiéssim una aplicació pel bé de la humanitat. Per exemple, el tema de la millora genètica en espècies animals per poder fer
major producció i poder erradicar la fam al món, doncs segurament no se'ls hi acut. I apliquen la genètica, perquè l'estan aplicant, a les granges d'aquí per fer més, més productius els porcs d'Osona i per després tenir un ràtio de negoci més alt. Però el plantejament de dir, escolta, ja que la genètica ens permet una aplicació que pot anar en benefici de tota la humanitat, plantegem-ho a nivell de repte mundial. No se li acut a ningú. Tampoc som capaços de posar-nos d'acord per parlar del canvi climàtic. I aquí hi ha una responsabilitat ètica de primera magnitud per les generacions futures, no? I ja veiem que cada cimera que fan, grans intencions, i després queden no res, no? Per tant, tens raó. Però és clar, en definitiva, els problemes ètics que es plantegen en aquests països que tu dius, aquí ens transcendeixen de rebot. El tema dels refugiats, per exemple, no? Clama al cel el que està passant a Europa amb el tema dels refugiats, no? Aquí ho sentim a les notícies, ho veiem com una cosa distant, però ens plantegem, més enllà de les iniciatives lloables, com el concert aquest que s'està muntant, de no sé què i tal, iniciatives que dius, vale, està molt bé, però estan a petita escala, que això no resol el problema, no? I els nostres dirigents es preocupen més pels embrions, probablement, o per fer grans campanyes contra no sé quin canvi normatiu, perquè resulta que l'ha fet el partit que estava a l'oposició i jo he d'anar en contra d'allò, que no pas de veure quina aplicació pràctica tenen aquests coneixements i avenços per a la millora de la humanitat en general. No? Com se soluciona això? Ni idea. Jo no t'ho sé dir, però realment, si no és a partir d'una generació de mandataris que pogués tenir el món, que tinguessin una visió conjunta en positiu, en comptes de mirar els interessos propis, dubto que això arribem a tenir-ho mai, doncs ho veig difícil de resoldre. Però és veritat que molts d'aquests avenços que jo he explicat, no aplicats a la reproducció humana, o sí, perquè molts països d'aquests que tenen superpoblació, és que no els hi arriben ni les mesures de contracepció, que seria la primera manera d'evitar aquesta superpoblació i, per tant, anar eliminant problemes de pobresa, de malnutrició, de mortalitat infantil, de no sé què, no? O el SIDA, o la propagació del SIDA, o tantes altres coses. Quan descobrim una vacuna pel SIDA, si és que la descobrim algun dia, tu creus que els primers beneficiaris seran els països del Tercer Món, que són els que tenen l'índex més alt d'infecció? Pues segurament no. Segurament no, perquè els que hauran fet la inversió multimilionària per aconseguir aquesta vacuna volen el rèdit econòmic immediat, i aquests països no els hi donaran, els hi donarà el Primer Món. Per tant, això és tan complex, que evidentment, clar, el meu es queda a una petita escala de problema de primer món, ja estic d'acord amb això, Però si vols un dia podem muntar una altra sessió sobre aquests temes que tu plantejaves i els dilemes ètics que hi ha al darrere, perquè són de primera magnitud. Sí. Probablement si hem de legislar,
Però fixa't que tu entres en un terreny que ens obre la porta a l'eugenèsia social, que jo he esmentat abans. És a dir, si el marc legal ha d'entrar en l'esfera més privada de la reproducció dels individus de manera natural, a dir, escolti, i si vostè pertany a aquesta ètnia, vostè no pot tenir fills de manera natural, sinó que ha de venir en el centre perquè nosaltres intervinguem i evitem que neixi el fill amb aquesta patologia endogàmica del seu grup. Estem fent eugenèsia social, no? Estem des de l'Estat intervenint en una esfera privada de l'individu en el qual li hem de dir com s'ha de reproduir. Clar, jo no sé si també si voldríem això, no? El que jo intentava dir és, i sembla que jo estigués, pel que deies tu ara, que estigués en contra de la reproducció assistida, en absolut. I el que dic és, la reproducció assistida que té com a finalitat inicial des dels seus orígens intentar ajudar a solventar problemes de fertilitat de les parelles i s'aplica el coneixement amb el diagnòstic previ per evitar la transmissió de malalties, considero legítim quan és a demanda de les persones que tenint aquests antecedents volen evitar-ho. Les famílies que pertanyen a aquests grups i diuen, no, és que nosaltres ja ho sabem, però és que no ens fa res, com els sords que diuen, naixerà sord, però és que ja vull que neixi sord. Bueno, escolta, és una decisió individual en la qual crec que l'Estat no ha d'intervenir, l'Estat vull dir la llei o el marc regulador no ha d'intervenir, no? És a dir, hi ha certes esferes de la vida privada que jo crec que l'Estat no ha d'intervenir, si no tindríem una intervenció total de la vida dels individus, no? I és... En el qual sembla que els prejudicis només actuen en la reproducció assistida, quan en realitat els prejudicis també estan actuant en la reproducció natural, que les classes socials altres es reprodueixen més. No, tampoc es garanteix la diversitat, potser en la reproducció natural, que els grups socials es reprodueixen entre ells i potser estaria més bé que simplement com a contrapunt, és a dir, que ens ajuda a pensar el que acceptem àmpliament perquè està passant allà, doncs acceptem-ho també en la reproducció assistida, acabo en aquests termes. Sí, és que el que no acabo d'entendre és què és el que no acceptem en reproducció assistida, és a dir, he transmès jo la idea de que no acceptàvem alguna cosa? Vols dir la selecció, tu? La parella reproductiva també la tries, probablement amb criteris semblants a aquests. I això condiciona les característiques que la persona encara deixa. Sí, ja t'entenc. L'anterior pregunta donava per una conferència, aquesta per una altra conferència, també. Sí, ja t'entenc. Molt bé, si triem la parella, perquè no podem triar les característiques del semen amb el qual ens hem d'inseminar, no? Bàsicament seria això. Sí. Molt bé, més coses. Jo em sumaria amb això perquè avui ens has parlat molt de la qüestió reproductiva i crec que els problemes bioètics n'hi ha moltíssims que s'aparten molt de la cosa de reproducció. De manera que m'agradaria que poguéssim parlar aquí, entendre, de tocar altres temes. I no? Tant. Això sí. Encantada, ja ho planificarem. Molt importants, eh? Potser més inclús de la reproducció assistida, eh? Per exemple, què passaria si en algú se li acudís doncs, de ressuscitar els neandertals? Diuen doncs, que hi ha qui de ressuscitar els mamuts a base d'anar amb els elefants, doncs se li pot acudir algú de dir, escolta, hi ha una espècie molt pròxima a l'Homo sapiens, que eren els neandertals, que es van extingir fa poc, per què no els ressuscitem? De la manera que en el món hi ha tantes maneres de pensar, segur que algú algun dia s'acudirà això i intentarà fer-ho, perquè és molt difícil allò que diuen, ja no se poden posar puertes al campo, no? Sí. El món hi ha tantes maneres de pensar.
pensar que s'acaba tot el que és possible, s'acaba bé. De manera que jo m'agradaria que ho puguem continuar amb aquests temes tan importants. Farem. Si no hi ha cap més qüestió, jo m'agradaria acabar... Ah, una altra, jo també volia fer una reflexió final. Que... Jo crec que, a veure, jo m'atreveixo a fer-te una afirmació que és una mica agosarada, però jo crec que sí. Jo crec que les conseqüències sociològiques i demogràfiques que s'està patint Xina en aquests moments fan pensar que ha sigut un fracàs estrepitós. I realment, bueno, els xinos no ho admetran mai, segurament, no? Però realment els analistes que des de fora identificaran els problemes que s'estan trobant, diuen que realment ha sigut una mala política. Sí. Sí, oi tant. Bueno, sí, clar, però... Sí. Clar, probablement. Sí? Sí, jo una última reflexió abans de tancar i agrair a la Núria doncs, la seva conferència, i és que dos dels grans temes de la bioètica, un és l'inici de la vida i l'altre és el final de la vida. I volia acabar amb, jo anava reflexionant sobre temes que hem reflexionat conjuntament, etc. I jo pensava ens hem centrat molt en temes reproductius, d'inici de la vida, de com serem genèticament millors o com ens podem perfeccionar o com hem de viure, però ens hem oblidat, i només poso un altre tema bioètic com a reflexió, que aquests dies a Holanda, que és el primer país del món, no d'Europa, és europeu, però del món, que va regular l'eutanàsia, s'estan plantejant com a país si amplien l'eutanàsia per cansament vital. Mentre anem parlant de si hem de viure 120 anys, si volem ser immortals, si ens ho volem regenerar biològicament tot, llavors resulta que no ens preocupem de la felicitat humana i que arribem a un moment que la gent, els holandesos, han encunyat aquest terme que es diu el cansament vital i estan demanant que la gent pugui demanar l'eutanàsia malgrat no tenir una malaltia terminal. No? Llavors ho dic perquè la biologia permet una cosa, però a vegades la psicologia en vol una altra. No? I en aquest sentit són aquestes paradoxes, i m'agradaria acabar una mica amb aquests interrogants de dir estem fent tota una sèrie de coses, però què és el que realment i psicològicament les persones com volen viure, no? És a dir, amb uns gens millors, però sense haver treballat o desenvolupat el concepte de felicitat, no sé, és una cosa que em crida l'atenció, eh? No, a veure, totalment, és que jo crec que són realitats que van en paral·lel i que no es trobaran mai. Per una banda, hi ha tot el coneixement i l'avenç científic que tendeix a buscar solucions a l'envelliment i tal, i després hi ha la realitat de la gent i de la societat que dius, bueno, arriba un moment de la vida que dius, bueno, jo ho he fet tot, no? I probablement ara estic sol, ja no tinc ni família, no tinc amics, però he anat passant tots davant meu i ja en tinc prou, no? I per tant, potser ens hem de plantejar si té molt sentit tot l'altre, o si realment hi ha d'haver les dues realitats en paral·lel, i per tant, el que vulgui ser immortal, que tiri beta dels gens i del no sé què, i el que vulgui morir als 85 o 90 per esgotament vital, que se li pugui facilitar aquesta mort. No? I per tant, tornem al liberalisme més individual de dir cadascú que triï el que vulgui. No? No sé si també hauria de ser aquesta la reflexió o hauríem de trobar un terme mig comú acceptable per la majoria de la gent, no ho sé. Però el que sí que tinc clar és que no és una qüestió que puguin decidir ni els dirigents polítics ni quatre savis experts, sinó que són qüestions que haurien de poder contrastar amb la gent, amb la ciutadania, explicar-les bé, que la gent les entengui primer de tot i després que la gent opini, que la gent pugui opinar i pugui dir què en pensa. I igual que ara contrastàvem el tema aquest de què és escollir i què és divers en reproducció, doncs que un pugui dir, mira, escolta, a mi no m'atabalis tu, jo quan en tingui prou vull que m'ajudin a acabar i punt. I un altre que digués el contrari, però que la gent pugui posicionar-se. I em sembla que són temes tan transcendents que si no busquem mecanismes de deliberació en la comunitat, amb la gent, doncs s'acaben resolent segurament de manera insatisfactòria per moltes parts. No? I ens emplacem a un altre dia per parlar d'un altre tema.
D'acord? Molt bé, doncs, Núria, moltes gràcies. Bona nit.